Avui fem una sopa de xai amb cigrons, carxofes i fideus. I per això necessitem tots aquests ingredients, més api, tomàquet concentrat o una salsa concentrada i brou de carn. Comencem, doncs, daurant els trossos de xai. Els retirem i posem les verdures. Hem retirat la carn, al seu lloc hem posat les carxofes i l'api i un raig de vi ranci per aixecar la carn que ens havia quedat enganxada a la cassola. Ara hi posarem els cigrons, el tomàquet i mullarem amb el brou de carn. Aquí ho tenim. Els cigrons amb el tomàquet, mullem amb el brou de carn i quan falti poc perquè acabi la cocció hi afegirem la carn, que no volem que se'ns faci gaire, i els fideus. Això ja està bullint i ho deixarem, jo crec que amb 5-10 minuts màxim estarà bé. Ja hem incorporat el xai i els fideus. I ara res, màxim 10 minuts. I ja han passat aquests 10 minuts i aquí tenim aquesta super sopa que és una mena de... un matxembrat de moltes coses. Ara anem a servir-ho.